Pujant cap a Sant Hilari, a mà dreta, trobem des de fa un temps aquesta gran estructura de formigó. És el nou dipòsit d'aigua de Cardedeu. El nou dipòsit té una capacitat per 6.000 metres cúbics d'aigua i ha de garantir l'abastament d'aigua pel municipi pels propers 25 anys. Imagina't que vols, que vas a casa teva i vols fer el que sigui i resulta que, oh, no surt aigua, surt poquíssima aigua. Doncs això li passava a algunes persones de Cardedeu. Doncs ara això sabem que no passarà. Ara sabem que les 17.000 persones que viuen al nostre poble, quan obrin l'aixeta, tindran l'aigua a la pressió adequada. I això és molt important. I no només ara, sinó que garantim el servei per uns 20 anys. L'aigua és un bé molt necessari, per tant, és importantíssim. A més, és una obra que s'ha fet vetllant per l'impacte ambiental, perquè doncs, ja veieu el color del dipòsit, s'ha vetllat molt procurar que no es veigués aquí el marmotret o la formigó, sinó que es veigués que quedés íntegre. I a més és una obra que suposa la suma de voluntats entre administracions, la suma d'esforços. El conveni entre l'Ajuntament i Aigües Ter Llobregat per la construcció d'aquesta infraestructura es va signar l'any 2005 i la Generalitat va donar llum verd al projecte a principis de 2007. S'ha trigat més de 3 anys i ha costat més d'1.300.000 euros, finançats a mitges entre l'ATL i l'Ajuntament. Aquesta actuació, en el conjunt, és una actuació petita, però forma part de del gra de sorra que s'ha d'anar aportant per garantir l'abastament als ciutadans i als ciutadans. Per Cardedeu és molt important, perquè és una instal·lació que triplica la capacitat de magatzematge, en la qual cosa, en cas d'emergència, doncs, també es pot fer front a una emergència d'una forma més segura. Per tant, aquesta instal·lació aporta garantia, aporta regulació i aporta seguretat. En el conjunt de Catalunya, s'està actuant arreu de Catalunya, s'està actuant a les Terres de Ponent, instal·lant xarxes per garantir aigua als municipis, però sobretot el que la sequera va posar en evidència aquesta i altres és la fragilitat que té el sistema metropolità pel seu abastament, per la garantia de l'abastament. L'Agència Catalana de l'Aigua emmarca aquesta infraestructura dins del programa d'actuacions que s'estan fent a la planta d'aigües de Cardedeu, que permetran en breu reduir la dependència aqüífera del Ter, de l'àrea metropolitana i de Barcelona. Però malgrat tot, una legislatura